que no se perga eso, porque un día vas a eso pasará con el pollastre. Ibas a un chiquete a la escuela y dices, píntame un pollastre, te pinta pollastre alas. No sabes realmente cómo es un pollastre. Pues estas tradiciones no se tienen que perder, ya que mantenerles, y eso pues es una festa familiar de toda la vida, y ya que recuperar esas tradiciones, que en fin y al cap es lo que nos identifica, ¿no? El Matarifes, pues como siempre, está ahí Vicente, Enrique y Miguel. Y así tres espases número uno y han fet una faena de categoría. I en guany, com han novetat, el que han fet ha sigut uns tíquets amb preu simbòlic d'un euro, el que és el minxar, i 50 cèntims la beguda. I això ho anem a destinar a l'associació del càncer. L'any que ve, pues, igual donem per una altra associació per recaudar fons per a les associacions aquestes que està molt, encara que està molt avançada i s'ha enfermetat, però encara està ahí castigant, no? Pues nosaltres han fet en guany, han fet un menú gastronòmic de 8 plats, tot de productes del cerdo. Tenim una olla de la Matanza, tenim l'arròs en fesol sinaps, tenim llonganissa i costella de la Orsa, tenim un llomello de la Orsa també, en una tomata valenciana, una xamfaina de la Matanza, que ahí entra el que és el fetge, la sang, la orella, el morro, tot un poc picantet per veure ara l'època de l'any que estem, que apeteix. Pisos plats suculents, no? Pues habem assistit a un dia, com sempre, que celebrem este dia per banda del nostre cuiner per autonomàcia de Serra, per nostre amic granero, en la 19a edició de la matança del cerdo, del porc. Un dia pel poble molt important, des del punt de vista gastronòmic, des del punt de vista també de repercussió turística del nostre municipi. Jo des d'ací, com a alcalde, i en el meu nom i en el nom de l'Ajuntament, doncs agrair-li un any més a Vicent, evidentment, tota la feina que fa, no sols avui, durant tot l'any, que fica a Serra en el nivell que toca dintre de lo que és la restauració valenciana. Caldria afegir, i no vull acabar les meves paraules sense renombrar-ho, que aquest any ha tingut una magnífica idea, que ha sigut la recaptació simbòlica que avui havem fet com un dia de festa i un dia gastronòmic d'en Serra. Ell ha tingut la meravellosa idea d'oferir-la a una causa tan important com és per a combatre la malaltia del càncer. Señores y caballers, granero torechaba en el ruedo y yo toreche en la cuina. Mireu este cuchinillo serrano de carnes blanques, fines y sabroses que en casa granero hubieran torrat per a tots vostès que estan en harmonia. Olvideu-se dels polítics, dels partits de futbol, dels euros i de l'economia. Pues ha arribat l'hora de dinar i ha calegrat el paladar. Ja és hora, pues, d'assentar-vos a la taula i sentir el xamuscar d'estos plats casolans. I ara, per acabar, si no totes som vosaltres a bachelar i no aneu a poder, com Déu mana, a disfrutar, cavallers, bon profit i així va això per tots vosaltres. Olé!